dia a tothom. Tècnicament podríem dir bona tarda. En horari mediterrani encara és bon dia a tothom. Un agraïment molt especial a la presència de la consellera d'Alzina en aquest acte i de tots els panelistes que ens han volgut acompanyar, Manuel Sapiro, director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, el senyor Arnau Caral, director del CATS, el Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible i president de l'European Environment and Sustainable Development Advisory Council Network, la senyora Alicia Pérez Porros, directora del Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, una de les persones que també ha participat en el dossier del que avui parlarem, i el senyor Ferran Porto, director associat de la Càtedra de Lideratges de Sant. Un agraïment també especial a tots els que avui han pujat a Montjuïc. Un lloc molt bonic, per això, aquí, eh? Diguem, a part de que qualsevol acte que fas, per molt bé que el montis, si no tens públic, no hi ha acte, no? Però en aquest cas, doncs, no tant que hi heu pujat, sinó que ho heu trobat. A partir d'aquí, jo crec que serveix, doncs, per aquells que no havíeu tingut la sort de conèixer un espai tan interessant i tan suggerent com pugui ser el Jardí Botànic de Barcelona, la sala del Gabinet Salvador, doncs si a més l'acte d'avui serveix doncs, perquè conegueu aquesta realitat de Barcelona, doncs és especialment agraït. És un debat que, com sabeu, és de cloenda del monogràfic que hem fet conjuntament la revista Idees, que depèn del Centre d'Estudis de Drets Contemporanis que dirigeixo, i el CAT, el Centre Assessor de Desenvolupament, Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible de la Generalitat, i també vull fer un agraïment específic entre els que ens heu vingut a acompanyar l'acte d'avui, doncs, alguns dels autors, a part de l'Alicia i de l'Arnau, que són autors del monogràfic. També tenim per aquí en Lluís Brotons, a la Maria del Carmen Llaçat, a la Francina Alsina i a Adolf Díaz, que sou uns dels diversos autors d'aquest monogràfic. Esperem també doncs, que a la part del debat de l'acte d'avui, doncs, si voleu, tampoc no esteu obligats a fer els vostres comentaris o les vostres aportacions, seran molt benvingudes. No em tocaria a mi, em tocaria fer-ho a la directora, que la tenim aquí de la casa, però en qualsevol cas, benvinguts al Jardí Botànic de Barcelona i a l'Institut Botànic de Barcelona del CSIC Cadal, que formen part d'un consorci del Museu de Ciències Naturals de Barcelona. I volem fer un agraïment molt especial a la directora, l'Anna Omedes, com també a la Maria Godoy, que està per aquí, que està assegurant-se que tot funciona correctament, doncs, perquè des del primer dia que vam parlar de fer aquest acte, doncs, tot han sigut facilitats doncs, per dur a terme. Ens sentim molt ben acollits i si, com he dit, si això serveix doncs, perquè alguns que no coneixíeu prou la institució doncs, la pugueu conèixer, doncs, millor. Estem a la sala del Gabinet Salvador, ja l'heu pogut veure, eh? És el Gabinet de Curiositats de Barcelona, una joia del nostre patrimoni, no? Del que en podríem dir la ruta de la il·lustració a Barcelona, doncs, que val la pena conèixer, no? I que demostra doncs, aquest interès per les qüestions científiques de les ciències naturals, que no està tan lluny del debat que volem tenir avui. Si algú de vosaltres acaba d'arribar ara i no pot veure el gabinet, doncs perquè està amb les cortines baixades, perquè se'l protegeix per una qüestió patrimonial, quan s'acabi l'acte el tornarem a obrir, per tant, podeu gaudir del gabinet com també del passeig, si voleu, passejar pel Jardí Botànic un cop acabat l'acte. A part d'això, perquè hem vingut el que hem vingut, no escoltar-me a mi, un parell d'anuncis tècnics. El primer és que aquest acte s'està gravant, per tant, si algú no vol sortir, que s'amagui de les càmeres, diguem-ne, però, bueno, vam tenir un debat sobre si fèiem streaming o no fèiem streaming. Habitualment el CETEC els actes els grava i després els penja en una crònica, per tant, tots aquells que estigueu interessats, doncs aquest acte d'aquí uns dies estarà disponible a la nostra web. També hi ha un tema de xarxa wifi, vam posar un punt de reforç de wifi per qui volten els codis QR, per si algú de vosaltres té alguna qüestió doncs, que no li acaba de venir senyal. Com hem dit, la temàtica d'avui és referent al monogràfic 49 de la revista Idees, sota el títol que ja hem mencionat abans, de l'Agenda 2030, Transformem el món davant de l'emergència planetària. Igualment, si durant l'acte o abans o després algú de vosaltres doncs, vol accedir al dossier, doncs pot anar a la web de la revista Idees o se'n pot anar al QR que heu trobat damunt, perquè així, quan ell estigui fent la seva intervenció, podeu veure el seu article, veure si coincideix o no coincideix, o qualsevol cosa que vulgueu fer al respecte. En qualsevol cas, es tracta d'un dossier que també tindrem en versió impresa. Això
s'està gestionant en aquests moments i qualsevol dels aquí presents doncs, que tingui interès doncs, en tenir-ne una còpia doncs, ens ho podeu fer saber al final de l'acte o ens podeu enviar un correu electrònic al CETEC i quan tinguem la versió impresa us la farem arribar. És un monogràfic que, com hem dit, hem fet conjuntament des del CETEC, del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, amb el CATS i també amb col·laboració amb la Càtedra de Lideratges de SADES, de Lideratges amb la S majúscula de SADE, que està aquí representada per en Cortó, i en la que han col·laborat 27 experts de diferents àmbits, tant del país com d'allà de les fronteres, no, diguem-ne. És un monogràfic que actualment, com us he dit, està en versió digital i que aviat el tindrem en versió paper, com ja he dit. A partir d'aquí, com que hem intentat fer un acte limitat en el temps, doncs anirem directament als ponents, amb la idea també doncs, que després puguem tenir un cert espai pel debat. I, com ja he dit, doncs, tenim el plaer de comptar avui amb la presència de la consellera Victòria Alsina, que ens farà les paraules introductòries, i que a més crec que es trobarà bastant còmode aquest acte, perquè a part de ser consellera, doncs ella ja té un recorregut bastant llarg en l'àmbit, diguem-ne, acadèmic. De fet, no sé si li agradarà el que diré, però dic, tinc sort de presentar a la consellera, perquè qui l'hagi de presentar d'aquí 15 anys s'haurà d'estar bastanta estona presentant-la, no? Perquè amb el recorregut que ja porta, doncs ara és més fàcil que fer-ho, doncs si a la seva edat porta el rebut que porta, no us dic el recorregut que tindrà més endavant. Ella és doctora en Ciències Polítiques i Socials per la Universitat Pompeu Fabra, on també va cursar la llicenciatura de Ciències Polítiques i Administració, faig la versió reduïda, un MPA de l'Autònoma, ho dic perquè així totes les universitats estan contentes, a les que els hi toca, i un màster de Direcció Pública de SADE, per tant, ja n'hi ha 3 o 4 i ningú es pot queixar. Ha estat guardonada amb la prestigiosa beca Maria Sklodowska-Curí, tothom coneix Curí, Individual Fellowship. Abans doncs, de llançar-se a l'aventura de ser consellera d'Acció Exterior i Govern Obert de la Generalitat, ella actualment era professora i directora acadèmica del Centre per la Ciència i Progrés Urbà de la Universitat de Nova York i investigadora en cap del Laboratori de Governança de GovLab. També ha desenvolupat diferents rols a la Harvard Kennedy School i també durant una època va ser delegada de la Generalitat de Catalunya als Estats Units i al Canadà. Entre moltes altres coses, també és co-chair de la Consultation and Outreach Group del Comitè d'Intel·ligència Artificial del Consell d'Europa i just abans de ser consellera, i de fet no sé si el vas presentar ja com a consellera o com a copresidenta del grup, va ser la cocoordinadora del grup Catalunya 2022, que és aquell grup que va encarregar al govern doncs, una definició de quina podien ser alguns àmbits d'actuació prioritària per Catalunya postpandèmica. En aquest context, doncs, consellera, molt benvinguda, agraïts per la teva presència i, evidentment, no et passo la paraula perquè ja la tens, vull dir, quan vulguis. Moltes gràcies al director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis per fer aquest acte, per reunir-nos tots aquí. La veritat és que quan he entrat m'he quedat impressionada de tot el que està exposat en aquesta part de la sala, tot aquest boticari de tot aquest patrimoni. Però ara que hem començat la xerrada, heu tancat aquesta part, s'ha obert la cortina i m'he tornat a quedar molt impressionada de les vistes que tenim des d'aquí de Barcelona. Per tant, no podem estar acollits en una millor ubicació que aquesta sala Salvador del Jardí Botànic. Moltíssimes gràcies també per acollir-nos i per rebre'ns a tots aquí, directors, autoritats, ponents i amics, amigues, com deia el director, que heu vingut i, a més, heu trobat l'espai i la sala i, per tant, estem tots aquí doncs, compartint aquest acte. Jo volia agrair molt al Centre d'Estudis de Temes Contemporanis que hagi promogut i hagi coordinat i avui comparteixi un espai de reflexió amb tots nosaltres precisament sobre aquest monogràfic de la revista Idees que s'ha fet en col·laboració amb aquesta Càtedra de Lideratges de SADE i amb el Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible, que recordo precisament quan jo estava, ara li estava comentant a l'Arnau Caral, que quan jo estava de delegada del govern als Estats Units vam presentar la bona pràctica que s'havia elaborat sobre Agenda 2030 de la Generalitat precisament doncs, a Nacions Unides, a Nova York, i recordo molt especialment no només amb l'entusiasme, sinó la bona imatge que es va projectar de Catalunya i de la feina que havia fet la Generalitat en aquell àmbit, en un espai consagrat on des del principi es discuteixen doncs, precisament l'agenda de desenvolupament.
Aquest és un dossier que s'ha fet amb especialistes internacionals, amb especialistes catalans. És un dossier que cobreix... aquest repte que hi ha de per si és multidimensional, però el cobreix doncs, tal i com s'ha de cobrir, el que és l'Agenda 2030, des d'una perspectiva de la sostenibilitat, de l'educació, de la tecnologia, de la governança, i per tant em sembla doncs, un espai de reflexió que és important que tots compartim i que utilitzem doncs, per una sèrie d'iniciatives que algunes han començat, algunes s'han de començar i en qualsevol cas doncs, són més importants que mai. Deixeu-me que us llegeixi una frase, literalment. Aquesta frase diu el següent. Diu, no hi ha un perill més gros que la immobilitat. Restar aturats és morir. Qui no es transformi intensament i de pressa, en tots els ordres, avançant-se a les exigències del nou ambient universal, deixarà d'ésser o esdevindrà poca cosa, la mostra d'un passat caigut al marge d'una humanitat fortament transmundada. Transformar-se de cara a l'esdevenidor és enfortir-se, és créixer, és habilitar-se per tenir el lloc que ens pertoca al món. Aquesta és una frase que va dir Enric Prat de la Riba en un discurs que va fer la Mancomunitat de Municipis l'any 17, que crec que podríem tots reinterpretar i fer-nos nostre també en el moment actual. Fa una setmana, no l'any 17, sinó l'any 21, el secretari general de les Nacions Unides, el senyor Antonio Guterres, deia, en un sentit discurs que va fer a l'Assemblea General, ens trobem davant la major allau de crisis de tota la nostra vida. De fet, ell parlava de crisis en plural perquè és exactament així com ho hem d'entendre. Igual que hem d'entendre aquesta Agenda 2030 com una sèrie d'instruments que ens hem tots d'autoimposar doncs, per poder-hi fer front. Crisis, múltiples crisis. Pandèmia, emergència climàtica. Aquestes són les dues que tenim al cap. Deixeu-me que em remeti a una anècdota personal per la part de l'emergència climàtica. El director ha llegit el meu currículum, però ha fet la versió curta, i no ha mencionat que la meva primera feina l'any 2006 va ser precisament a la Generalitat de Catalunya. Vaig entrar a la Generalitat de Catalunya i estava al Departament de Medi Ambient i Habitatge d'aquell moment i em van posar, el primer projecte que em van posar sobre la taula va ser el de crear l'oficina que en aquell moment vam titular l'Oficina contra el Canvi Climàtic que va crear la Generalitat l'any 2006. Bueno, el nom era una mica pretensiós en el sentit que imposava no?, que podíem lluitar contra el canvi climàtic. Era simbòlic que la Generalitat ho creés l'any 2006, també era simbòlic del que hem tardat en donar-nos compte de la importància immediata d'això, el fet que vam crear l'oficina i la vam dotar amb tres persones. Tres persones treballant en aquesta oficina contra el canvi climàtic en el moment, que en qualsevol cas, i dic lo de les tres persones amb ironia, perquè era l'inici, després això també ha anat creixent i s'ha fet feina interessant en aquest àmbit, però era la llavor que m'agradaria posar sobre la taula d'avui, que en l'àmbit nostre de la Generalitat de Catalunya neix el 2006 i neix amb tres persones. Aquesta és una anècdota personal que remet, que em remet a la primera actuació que es va fer en aquest sentit a la Generalitat i que va ser el primer encàrrec doncs, que vaig tenir sobre la taula quan vaig entrar a treballar al Departament de Medi Ambient. De la pandèmia, l'altra gran crisi que tots tenim en ment i no hem pogut deixar de tenir en ment aquests darrers, anava a dir mesos, però ja podem parlar d'anys, doncs ens ha deixat dades que és important destacar i posar de relleu. La ONU i el Banc Mundial van fer una recopilació bastant frapant en el qual situen doncs, que la pobresa al món l'any 20 ha augmentat amb 100 milions de persones o el fet que s'han perdut 225 milions de llocs de treball, fam, inseguretat alimentària, interrupcions en les cadenes de subministrament, abandonament escolar, violències masclistes que han augmentat i un llarg etcètera de números que posen de relleu doncs, com s'ha notat aquesta crisi, també les desigualtats. Enmig de la dificultat resideix l'oportunitat, deia Einstein, i això també és així en aquest cas. Els propers anys seran cabdals
i, sobretot, la velocitat en què s'han de produir aquests canvis també és important. Un altre informe que també ens comparteix i posa de relleu dades que són sorprenents per la seva magnitud, encara que en el fons no ens sorprenen, és l'informe que es titula El virus de la desigualtat d'Oxfam Internacional, perdoneu, que situava, per exemple, el fet de que els grans milionaris del món l'any 2008, de la crisi del 2008, van tardar 5 anys en recuperar la riquesa que tenien abans de la crisi i en aquest cas la recuperaran en 9 mesos, mentre les persones de classe mitja doncs, està estimat que tardin una dècada a recuperar-se doncs, del que ha succeït. Totes aquestes dades són importants, és una oportunitat per repensar-ho tot. Hi ha algunes coses, però, que no cal repensar-les. És a dir, el fet de que el multilateralisme segueix sent doncs, una part indestriable de la solució, la importància que de nosaltres com a país, i en particular la Generalitat de Catalunya, entengui la política exterior com una solució també a aquests conflictes globals. No volem ser espectadors, sinó que volem formar-ne part. I en aquest sentit, doncs, aquí tenim a la directora, l'Agència Catalana de Cooperació, té una sèrie d'actuacions molt rellevants que estan directament connectats doncs, en aquesta agenda. Des del mecanisme multilateral COVAX per una distribució més justa de la vacuna, recordem tots que el 90% de la població africana encara no ha estat vacunada, el projecte contra la lluita de la desertificació a Mali, el que es coneix com la Gran Muralla Verda, els projectes que estem doncs, desenvolupant a Etiòpia i Afganistan de la mà d'ACNUR i de l'Agència de Nacions Unides pels Refugiats, ACNUR i del Programa Mundial d'Aliments, etc, etc, etc. Què és important en aquest context? I això ho ressalto, número 1, perquè crec que és important, i número 2, perquè també recau en aquesta conselleria que tinc doncs, l'honor de portar endavant i de liderar, que és precisament el tema de les dades. Necessitem moltes dades, necessitem dades obertes, necessitem generar millors dades, necessitem digerir millor les dades que tenim, han d'estar més ben organitzades, han d'estar més ben estructurades i han de servir més i millor per prendre decisions públiques. Per això què necessitem? Necessitem col·laboració público-privada. Moltes dades no les tenim els governs. I per tant, en aquest marc, m'agradaria posar de relleu doncs, també aquesta necessitat de dades, aquesta necessitat de col·laborar per obtenir-les i, en última instància, la voluntat de digerir-les i treballar junts doncs, perquè tinguin un impacte directe amb les decisions que es prenen. L'Albert Camus deia que cada generació, ell deia en primera persona, deia cada generació, sens dubte, es veu destinada a refer el món. Diu, la meva sap, però, que no el refarà. Diu, la seva tasca, però, potser és encara més important. Consisteix en impedir que el món s'aturi. Comencem ara. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies per fer aquest acte i tinc molt interès en poder seguir les reflexions de la resta de ponents, que agraeixo molt que també estiguin aquí en aquesta taula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera, i de fet, en la part final teva del discurs parlava de les dades i jo recordo bé, fa anys també, quan anava a Nacions Unides i es feien aquells fòrums estadístics i tot això, bueno, jo des de la meva perspectiva, doncs, tu miraves, dius, no entens per què donen tanta importància, no? Però llavors, quan fas la reflexió, no? Sense dades no hi pot haver planificació, sense planificació no hi pot haver polítiques, sense polítiques no hi pot haver solució als problemes, no? Per tant, realment un àmbit especialment interessant i que segurament està fora, diguem-ne, del que fins i tot molta gent formada en general doncs, tindria dins del seu radar de com de necessitat i d'urgència per treballar al respecte. Doncs, de nou, gràcies per la teva presència i per la teva intervenció. Ara passarem la paraula a l'Arnau Caral. Com hem dit, ell és el director del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible i també el president de la xarxa, ara ho direm català, europea de Consells Assessors en Medi Ambient i Desenvolupament Sostenible. El CAS ha sigut un dels actors doncs, claus en aquest dossier. I bé, nosaltres hem passat un tema que jo llegiré i evidentment ell dirà el que vulgui, però nosaltres li hem demanat doncs, que ens pogués fer una petita avaluació de l'estat de l'agenda en el seu 6è aniversari de l'agenda 2030
i d'una presentació dels esforços del govern per adaptar les seves polítiques als ODS. A partir d'aquí la paraula tens tu i, evidentment, la llibertat doncs, per reflexionar sobre el que creguis més oportú. Doncs, consellera, directors, tothom, és que, això, crec que quan parlem de l'agenda 2030 hem de prescindir de protocols i de començar a treballar tots plegats des del mateix nivell. Gràcies per la invitació en aquest acte de cloenda d'aquest petit fill compartit amb el centre, que és, aquesta revista. Ens hem aliat dues organitzacions que fan reflexió estratègica i que tenim noms impronunciables. Però potser també gràcies a això doncs, ha tirat endavant la idea. Manel, director, com que sóc molt disciplinat, et faré cas, ensenyaré aquests dos punts, però sí que faig una prèvia per destacar tota aquesta revista. Aquesta revista hem tingut la copresidenta del Club de Roma que està treballant directament amb la Comissió Europea per produir transformacions. O sigui, hem tingut autors a aquest doble nivell, internacional i català, i aquí tenim doncs, en Lluís Botons, tenim la Franzina, tenim la Dolç, no? Gent que realment esteu sobre el terreny. Per tant, hi ha hagut tot un puzzle, un collage molt interessant, en el qual hem intentat donar una perspectiva molt clara del que està passant, de cap on van les coses, però al mateix temps també combinant el que és les dades, la reflexió sobre per on van les coses i les solucions. Hem intentat sempre que aquesta revista tingués un punt propositiu, val? Per no quedar-nos només en la constatació de que hi ha coses que no van prou bé. I també m'agradaria destacar que hi ha hagut una sèrie de coordinadors que avui no ens podien acompanyar, però hi havia l'Àngel Castinyeira, hi havia també la Puri Canals i després hi havia l'Eva Gené Llopis, doncs, que han estat també part de l'equip que hem estat impulsant conjuntament a la revista. Per motius professionals, entre altres, per exemple, l'Eva Gené està a Argentina perquè l'han nomenada recentment com a directora de l'oficina de l'OMS Argentina i, per tant, doncs, per motius obvis no hi podia ser. Dit això, on som? Si em féssiu la pregunta que estem bé o estem malament? No? Allò, jo crec que estem malament. No és nou, però ho hem de dir. Jo crec que en aquests moments l'agenda 2030 que ens fa és que ens posa davant, és un mirall que ens reflecteix a tot allò que volem veure i el que no volem veure. I el que no volem veure, que està molt, molt lligat amb el que ens agradaria veure, és bastant preocupant. Tenim dades molt clares a nivell internacional i a nivell català de prop van les coses. La consellera parlava d'aquest informe de la desigualtat. Tenim un món cada cop més desigual, però no a nivell mundial, a nivell català. Val? Les dades són bastant esfereïdores al nivell de pobresa, el risc de pobresa a la població catalana en aquests moments està, les dades del 2020 són el 26% de la població, un 26% de la població, això és època Covid, d'acord, però és que el 2019 era el 23%, pràcticament un quart de la població catalana està en risc de pobresa o exclusió social. És una part de la història la que tenim al davant. Hem perdut un 25% de les espècies d'animals salvatges, han perdut el 25% dels seus individus. I això, estem perdent individus, estem perdent espècies, estem perdent serveis ecosistèmics, val? Que n'estan proporcionant molts dels serveis, moltes de les coses que consumim, l'aigua, l'aire, etc., i no en som prou conscients. Tenim una taxa d'abandonament escolar de pràcticament el 17% de la població. Molts nanos no arriben. I quan això ho fem, quan arribem, mirem els nens i les nenes i els joves ja d'allò que acaben d'arribar o fruits de famílies que acaben d'arribades a fora, s'incrementa fins al 61%. 61% d'abandonament escolar. És greu. I això és la nostra Catalunya i és el nostre món. I per tant, la gent 2030... quan a mi em pregunten, però estem alineats o no? Doncs no ho estem. Estem alineant les polítiques, però la realitat encara, diguem-ne, ens requereix d'actuacions molt més decidides. Parlem d'igualtat de gènere. Igualtat de gènere, que és un dels elements també transcendentals a l'agenda. Tenim milers de casos de denúncies per violència domèstica, o sigui, a la llar, en àmbits familiars. Tenim una bretxa salarial important, val?
tenim, i aquí hi ha dades que no me'ls voldria deixar, però l'any 2020 més un 30, pràcticament un 35% de les dones de Catalunya, val? Està ben activa per tenir cura de familiars o de terceres persones. 34,8%. Només un 5,3% dels homes. Això és un d'aquells elements d'insostenibilitat. Per tant, on som? Doncs davant de... Segurament no estem a baix de tota la muntanya, però tenim moltes coses a fer. I per mi l'agenda 2030, i això ho hem intentat reflectir de revista, és aquest mirall que mostra la realitat, però és aquell element que també et permet buscar solucions transversals, perquè la major part de les qüestions que estem abordant aquí, a la revista i quan en parlem de l'agenda 2030, són absolutament transversals. No podem parlar de pobresa, de salut, de forma separada. No podem parlar d'aigua sense parlar de biodiversitat. I tot està entrelligat. I l'agenda 2030 permet fer aquest relat integrador. Val? Estem 6 anys després de l'agenda a nivell internacional, estem, jo crec que bastant malament. Les dades que porten Nacions Unides doncs, alerten de situacions molt límit. Per exemple, que 500 milions de nens no tenen accés a l'educació, o que només amb la pandèmia, només amb l'any de la Covid, va fer retrocedir tots els avenços que s'havien aconseguit en 20 anys en matèria de reducció de la pobresa. Val? A nivell internacional, però com deia, a nivell català també tenim reptes. No? I una mica és en aquest moment, i suposo que el director de la comissió en parlarà, també gràcies a algunes iniciatives de la pròpia comissió, com és el Fit for 55, etc., doncs, bueno, són solucions que ens poden permetre avançar. Però bàsicament, a mi que em preocupa és, en relació a l'agenda, és que a vegades no som conscients de totes aquestes dades que estem dient ara, que si les tinguéssim molt clares ens farien actuar molt més decididament. No som encara prou conscients a vegades de la interdisciplinaritat o de la transversalitat de les coses i de l'urgència. Perquè estem en un punt, l'agenda 2030 només falten 9 anys, i això és curt termini, molt curt termini, però d'aquí al 2030 hem de solucionar, no és que hem d'assolir uns 17 objectius, és que hem de transformar Catalunya i hem de transformar el món i Europa, evidentment, per entremig, però són 9 anys per prendre decisions molt valentes, perquè ens juguem el futur, cada cop més ho tinc més clar, el futur de la humanitat, el benestar de la nostra població i el futur, sobretot, de les generacions futures. Per tant, la feina està per fer. Hi ha molta feina, estem treballant molt, però hi ha molta feina per fer. La consellera abans citava a Prat de la Riba quan deia que ens hem de moure. No? Que, bueno, o que, consellera, no recordo ben bé la frase, però que deies que era qui no es movia... bé, hi havia moviment pel mig. Però moltes vegades, per mi, l'agenda 2030 ha estat... Tinc l'impressió, i potser molts de vosaltres ha tingut aquesta impressió, i qui m'hagi sentit dir això a vegades doncs ja em perdonarà, perquè em repeteixo, faig gran, però moltes vegades m'he sentit com un hàmster. Ens movíem molt, però no avançàvem. I com més ens movíem, més treballàvem, més corríem, però menys, però ens quedàvem al mateix punt. I per mi la gent 2030 té aquest punt de dir, escolta'm, som uns quants hàmsters que estem corrent en els nostres àmbits, però hem de buscar canvis, ens hem de moure per transformar. Per tant, hem de trencar, la gent 2030 és aquell element que ens ha de fer trencar l'eix de la roda, no? I començar a córrer plegats. Dit això, com ho hem fet a Catalunya? Perquè ara el director del centre, Manel, em dirà, vas tard. Jo diré sí, però em permeto un minut més, diguem-ne. Què estem fent? Vam començar amb un informe que era Transformar Catalunya i millorar el món, el 2016, que per nosaltres va ser clau, aquest informe, que Manel també va ser com un cop ara, no? De dir, escolta'm, anem a veure què vol dir la gent de 2030 per Catalunya, val? I què implica... quins són aquells reptes que haurien d'abordar, no? Que hauria d'abordar el govern a l'hora de fer un pla que realment busqués canvis transformadors. Aquest informe també tenia altra virtut, que era dir, o una altra voluntat, que era dir, govern, l'agenda 2030 s'aprova per part de Nacions Unides, en el sistema de Nacions Unides, però no és una agenda de cooperació i prou, no és una agenda que s'hagi d'aplicar, en la qual el nord hagi de col·laborar amb el sud, com era l'agenda del mil·lenni, és una agenda que està... És una agenda per tu també, per tant el teu país, Catalunya, està en vies de desenvolupament també en relació a la sostenibilitat.
Aquest és un missatge molt clau. I l'altre era, sobretot, és una cosa de tots els departaments. No és el Departament d'Acció Exterior, no és el Departament de Territori i Sostenibilitat en aquell moment, sinó que fins i tot Cultura o Salut s'han de sentir interpel·lats, no? Han de ser corresponsables a les polítiques de sostenibilitat d'aquest govern. Llavors, a partir d'aquest informe es va fer el Pla Nacional, que vam presentar també a Nova York, com deia la consellera, que naixia amb aquesta idea d'intentar buscar compromisos concrets per Catalunya, que fossin compartits per tots els departaments, per tant, no una compilació que feia cadascú, sinó que dialoguessin sobre què volien, què podíem, quins compromisos podíem acordar conjuntament, però sobretot el que vam intentar és vincular-ho molt amb el marc de planificació i normatiu, perquè no fos un element més, no fos un pla bolet, és a dir, ja tenim un pla de l'agenda 2030, ens alineem formalment, però a partir d'aquí no hi ha cap vinculació amb les polítiques. Per tant, era un exercici de buscar la coherència de polítiques públiques. Algú va dir, no aspiris a la màxima coherència, aspira a la màxima coherència possible, però bueno, vam intentar-ho, i això va ser un bon exercici. A partir d'aquí, el tema de les dades, evidentment les dades, si no en tenim, no podem ni fer un seguiment, ni podem fer una bona avaluació. Per això, amb l'IDESCAT, vam incorporar en el Pla Anual d'Actuació Estadística, per tant, vam incorporar a l'Estadística Oficial de Catalunya els indicadors, els ODS d'Eurostat i ara de Nacions Unides. Per tant, tindrem el 2021 un total de pràcticament 250 indicadors, val, que ens podran fer aquest seguiment. I no és una pedreria perfecta, faltaran encara més indicadors per acabar de fer la foto completa. Val? I finalment hi ha un altre punt que és molt important, que és l'acció cívica. O sigui, com socialitzem l'agenda 2030? Com surt de les institucions? I comencem a treballar. I d'aquí neix un projecte que venia al Parlament, un del Parlament, i que la Covid l'ha ralentit, que és l'Aliança Catalunya 2030. És un espai de treball conjunt d'entitats que han signat l'Acord Nacional per l'Agenda 2030 i que volem que realment sigui una taula d'impuls de l'Agenda 2030 a Catalunya, i per tant també que ens ajudi a fer el seguiment del pla de govern. Per tant, que sigui una plataforma la qual puguem fer des del món civil, ens pugui acabar ens ajudi a fer el seguiment i també se'ns insti a actuar més decididament. Però sobretot, i aquí acabo, Manel Manolelles, així que prometo, l'important és, la nostra gran obsessió és que els ODS no siguin una cosa a part del que hi ha darrere. És a dir, moltes vegades pensem en les icones, la gent parla dels ODS, d'alinear-se amb els ODS, i no entenem que darrere hi ha la política contra la pobresa, hi ha la política per promoure l'igualtat de gènere, són mons a part, no? Mons a part. No és això, no és quedar bé, no és alinear-se, és realment entendre el que hi ha al darrere. Gràcies, Manel. Gràcies, Arnau. I gràcies precisament per una anàlisi tan poc complent, no? Diguem-ne, però aquí per això vam fer el dossier. Estem davant d'una emergència planetària. El discurs del secretari general que mencionava la consellera de la setmana passada també és posant totes les llums d'alerta, i crec que és important que tots siguem conscients de quina és la situació i alhora ser propositius, no?, per generar aquests canvis. I el primer que has de fer per poder canviar la realitat és conèixer-la amb les dades i amb la realitat, posar-la damunt de la taula, generar debat, i a través d'aquí, dins dels 10 anys que ens queden d'Agenda 2030, veure què és el que millor podem fer, doncs, per avançar en aquest sentit. Ara passo la paraula a Ferran Curtó. Ferran Curtó és el director associat de la Càtedra de Lideratges de SADE. Ell ha estudiat a la UAP Ciències Polítiques i també a la London School of Economics and Political Science. Entre les diverses coses que ha fet, també jo dic el que m'ha cridat l'atenció del currículum. He treballat al Secretariat Internacional d'Amnistia Internacional, però també he treballat a l'Observatori d'Ètica Aplicada d'Acció Social, en molts àmbits, a la Universitat de Girona, i actualment és el director associat de la Càtedra de Lideratges de SADE, a part que també és membre de la Junta del Cercle d'Economia actual. En Ferran li hem demanat, doncs, que pogués fer alguna presentació d'algunes de les conclusions més rellevants dels articles publicats al dossier d'idees, en tant que representant de l'equip, doncs, que ha coordinat aquest dossier. Gràcies i des de parla. Gràcies a vosaltres. Bé, primerament, dius el que vulguis, diguem-ne jo. Perfecte. Primerament, agrair al CETEC l'haver comptat amb la Càtedra de Lideratges per aquesta codirecció i coordinació d'aquest monogràfic sobre l'Agenda 2030, i agrair també, doncs, a tots els ponents per les seves contribucions.
Si us sembla bé, el que faré és fer una miqueta de recull dels principals missatges que hem anat llegint en tots aquests, articles, i així d'alguna manera em constrenyiré en els 5-7 minuts que tinc per la intervenció. El primer missatge que volíem destacar, i no és poc rellevant, és que la situació en la que ens trobem d'emergència climàtica i de pèrdua de biodiversitat és deguda a l'acció antropogènica. És a dir, això és el que diu l'informe, l'últim informe de l'IPCC que ha sortit recentment, que es va filtrar recentment a la premsa francesa, però el que ve a dir és si estem on estem és degut al nostre model econòmic i al nostre model de vida, i si, per tant, d'aquí se n'extreu que si el que volem és revertir les tendències que tenim en el moment, hem de canviar d'alguna manera, total o parcialment, doncs, aquest model econòmic i aquest model de vida, no? El segon missatge seria que les conseqüències socials i polítiques de la situació d'emergència climàtica es preveuen molt greus. Això voldrà dir, doncs, refugiats climàtics, voldrà dir el que ha començat la consellera també, augment de les desigualtats, de la pobresa, dificultat d'accedir a aliments, en molts casos, a l'aigua potable, etc. I que, per tant, comença un període de la humanitat en el qual haurem d'acostumar-nos a anticipar decisions i a plantejar escenaris més desastrosos d'alguna manera que els que hem viscut fins ara. Tercer missatge seria que l'acceleració prevista en els propers anys dels fenòmens naturals extrems, de les malalties provocades per les zoonosis, de la desertificació, etc., ens posa en un escenari d'alta incertesa i de moltíssima complexitat en el qual caldrà que canviïn els models de lideratge i els models de presa de decisions perquè d'alguna manera contemplin tota aquesta complexitat que tenim per davant i també, com comentava l'Arnau, el tema de l'urgència. El quart missatge seria que com estem veient a la premsa molt recentment, les matèries primes tendiran a escassejar moltíssim i això ens obligarà a replantejar molt dràsticament els nostres models de producció i de consum. I aquí algun article també del monogràfic apunta, doncs, als principis de l'economia circular, però sobretot també com a societat ens haurem d'acostumar a viure amb l'escassedat després de molts anys de viure a l'Occident amb un sentiment d'abundància, no? El cinquè missatge seria que les transicions cap a una economia verda, que sobre el paper poden semblar fàcils i fins i tot a vegades bucòliques, no seran unes transicions fàcils ni seran unes transicions ràpides. Hi ha molts elements molt complicats en aquestes transicions, també vinculats a les matèries primes en alguns casos, i sobretot també hi ha molt risc de que molta gent es quedi enrere. Llavors caldrà preveure polítiques de discriminació positiva, polítiques de mitigació d'impactes socials, etc., que contemplin, doncs, aquesta solidaritat col·lectiva perquè no es quedi ningú enrere. I finalment hi ha un paper destacat que situa que s'atorga a les noves tecnologies i a la digitalització. És evident que aquestes noves tecnologies jugaran un paper importantíssim, però també generen un munt de dilemes ètics i també moltes complicacions d'implementació que caldrà tenir en compte. Llavors, no són la panacea i caldrà que agafem aquest debat amb molta consciència del que poden fer i el que poden treure. Com veieu, són missatges molt contundents, són missatges que no apunten a un escenari gaire esperançador i que, per tant, obliguen a una reflexió profunda perquè puguem avançar cap a un canvi de paradigma, no? Però, a més, hi ha una altra inquietud subjacent a tots els articles que constitueixen aquest monogràfic i que té a veure amb aquesta sensació de que s'estan donant a terme moltíssimes accions vinculades i associades a la sostenibilitat i que hi ha un moviment bastant potent, social, econòmic, polític, etc., en favor de la sostenibilitat, la pressió dels inversors amb els criteris ESG, la pressió dels consumidors cada vegada més responsables, els nous plans europeus dels pactes verds i americans, etc. Hi ha moltes mesures, però en canvi, quan mirem els indicadors globals de sostenibilitat, resulta que no milloren. I això és un tema que ens ha de preocupar. Hi ha una desconnexió molt gran entre l'actual acció que s'està duent a terme en favor de la sostenibilitat i els resultats que s'obtenen. Llavors, si ens preguntem, i això és el que fem, entre altres coses, des de la Càtedra de Lideratges de SADE, si ens preguntem quins són els factors
que poden haver portat en aquesta desconnexió entre l'acció i els resultats a nivell d'indicadors globals, destaquem almenys, o volem destacar, tres elements. El primer és la falta de visió sistèmica en la presa de decisions, que s'ha apuntat d'alguna manera també en la intervenció de l'Arnau. Moltes vegades les decisions que es prenen en l'àmbit polític i en l'àmbit empresarial es prenen amb constriccions o amb limitacions degudes a les dinàmiques internes de cada organització. I això és limitació de mires, d'alguna manera, en un moment en què cal entendre els diferents problemes i els diferents reptes socials, econòmics, mediambientals, de governança, etc., des d'una mirada holística, justament, i des d'una mirada àmplia i interconnectada. Tot en aquest sistema i en aquest model complex que haurem de gestionar a partir d'ara, si es prenen les decisions de forma aïllada, el que podem fer és condicionar de nou el benestar de les generacions futures. Per tant, aquesta mirada a llarg termini és importantíssima en aquest nou paradigma. El segon element que voldríem destacar per aquesta desconnexió és aquesta manca d'acció realment decidida i valenta per part de molts, evidentment no tots, però molts dels decisors polítics i empresarials que tenen càrrecs de responsabilitat. S'està situant la sostenibilitat en un pla molt discursiu i molt comunicatiu i moltes vegades no hi ha una acció, una operacionalització clara d'aquests grans statements internacionals. Ara tindrem les dues cimeres molt importants en aquest novembre, que seran la cimera de la COP26 de Glasgow i la de Kunming de biodiversitat. Però les crítiques, i això també apareix en el monogràfic, és que aquestes cimeres es queden sempre en un pla molt alt de discurs, però no baixen sempre, a vegades perquè no hi ha recursos posats en l'operacionalització d'això. Llavors, en aquest sentit, és important, creiem, que no ens quedem en l'àmbit del discurs i que cada persona que té capacitat de decisió i d'influència en la seva àrea personal o professional assumeixi aquest canvi de paradigma i aquesta responsabilitat. Si no, serà molt difícil complir els objectius amb el temps que tenim. I finalment, l'últim element que volíem destacar és aquesta certa falta d'esperit col·laboratiu. Ho ha mencionat també la consellera. Nosaltres creiem que és molt important que per accelerar aquests canvis l'únic sistema multiplicador o l'únic efecte multiplicador que es pot produir és quan hi ha aliances sectorials i intersectorials, quan hi ha aquesta voluntat de compartir i amb aquesta idea de missions que també apunta a la Mazzucato, per exemple, la mission economy i tota aquesta idea de buscar el resultat i no l'output directe de les nostres intervencions. I ja està, aquest seria una mica la síntesi dels articles que hem fet des de la càtedra. Moltes gràcies, Ferran. Per, diguem-ne, els punts que has apuntat i també el temps que has utilitzat, crec que el resum de la teva intervenció és una crida a l'acció, no? La necessitat de l'acció. No n'hi ha prou amb la diagnosi. La diagnosi és molt important, però si no acció no anem enlloc. De fet, algú ja m'haurà sentit dir, és una frase que copio, clar, la diagnosi perfecta n'hi ha una, que és l'autòpsia. Llavors tu amb l'autòpsia tens una diagnosi perfecta del que ha passat, el problema és que és massa tard. Per tant, tu necessites diagnosticar a temps per actuar. I el perill, i per això avui estem tots aquí, és per evitar que la 2030 no acabi sent la diagnosi d'una autòpsia, sinó que hi hagi prou capacitat d'acció en aquest sentit. I en el fons és també és un leitmotiv, així per cridar l'atenció, no? Però que es veu durant tot el dossier, no? Doncs, de que és molt important la diagnosi, però que és molt important que hi hagi una acció i que fins i tot aquesta acció superi el que dius tu, perquè és cert que hi ha acció, no? Però el deteriorament va tan ràpid, l'acceleració és tan elevada, segurament, i ara no entrarem en aquest debat, doncs perquè fins i tot amb l'IPCC, per posar-se d'acord, s'han de fer tants equilibris que a l'hora de fer una anàlisi la part científica ha quedat condicionada per la part política, allò s'han fet projeccions políticament més amables, no? Per tant, estem una miqueta amb aquest imbrollo que intentem entre tots treure la idea clara, sobretot vinculada a l'acció. I doncs gràcies també per la teva aportació. I ara passem la paraula a l'Alicia Pérez Porro, que ella està al CREAF, que ho dic, vull dir bé i ben correcte, que està vinculat a l'Autònoma, que és el Centre d'Acció Forestal i Ecològica.
que és un centre de recerca molt important que tenim aquí al nostre país, i aplicacions forestals, vinculat a l'Autònoma, però que també treballa en moltes altres universitats, i en el cas de l'Alícia, que també ha sigut una de les contribuïdores d'aquest monogràfic, ella també exerceix de representant de l'Associació de Científics Espanyols als Estats Units, ECUSA, diguem-ne, dins de la xarxa d'investigadors científics a l'estranger, com a presidenta en funcions. Té un màster i un doctorat en biodiversitat per la Universitat de Barcelona i actualment està finalitzant un màster, si no l'ha finalitzat ja. Ja l'ha finalitzat. Sí. Ja l'ha finalitzat, no? Això estava antiquat. De relacions internacionals per la Fletcher School, no? Que no deixa de ser precisament el perfil perfecte, doncs, per tractar d'Agenda 2030, no? La dimensió global i la dimensió des d'una perspectiva més de la biodiversitat. Bé, podríem també continuar amb el currículum, però crec que és més interessant, doncs, escoltar-la amb ella. Amb ella li hem demanat, en línia de l'article publicat al dossier, una presentació sobre el rol de l'Agenda 2030 en la mitigació dels impactes climàtics i en la biodiversitat i la necessitat de vincular-les a les polítiques de govern, però evidentment és ella la que així dirà el que vol destacar. Bueno, en gràcies. Primer lloc, moltes gràcies per la invitació, tant a escriure l'article com a estar aquí en aquesta presentació, consellera i els altres ponents i tots vosaltres. Jo volia començar d'una manera una mica poc ortodoxa, que és que us volia fer una pregunta a tots vosaltres. I us volia preguntar, o que penseu durant uns segons, què vol dir biodiversitat per vosaltres? Hem parlat una mica del passat de la consellera, doncs el meu passat, quan jo encara estava fent la carrera, és que jo vaig ser monitora del Cosmo Caixa, del Museu de la Ciència de Barcelona, i llavors tinc aquest neguit, no?, de connectar amb l'audiència i que hi hagi una mica de retorn. Llavors, penseu què vol dir biodiversitat per vosaltres i per què és important la biodiversitat per vosaltres? I si ja ho teniu, suposo que hi haurà gent que haurà pensat en balenes, en girafes, en elefants, en abelles, en boscos... Però a mi m'agradaria saber quanta gent ha pensat en l'economia. Algú ha pensat en l'economia quan pensem en biodiversitat? Doncs això és molt important, perquè penseu que la biodiversitat és un component fonamental de moltes activitats econòmiques, com és la ganaderia, l'agricultura, la pesca, la silvicultura, i que el 50% de la població depèn directament d'activitats que depenen de la biodiversitat, no? Tant la consellera com l'Arnau com el Ferran han parlat d'aquest component de crisi social associat a les altres crisis, no? I realment és una crisi social si tenim en compte que el 50% de la població depèn directament de, però és que el 100% de la població, tots nosaltres, depenem, si no és de manera directa, de manera indirecta, no?, de la biodiversitat biològica. Per tant, si pensem en biodiversitat, a part de balenes i boscos, també hem de tenir en compte aquest component econòmic, que és el que ens garantirà un futur. I hem de tenir en compte que la inacció és més cara que l'acció i que, per tant, cada cop que invertim en conservar aquesta biodiversitat biològica, no només estem invertint en el nostre futur com a espècie, estem invertint en la nostra pròpia economia. I això és molt important. La consellera ha començat parlant de l'allau de crisis, no? Hem parlat de la pandèmia, hem parlat de l'emergència climàtica, però després el Ferran ha mencionat la pèrdua de biodiversitat, i és que la pèrdua de biodiversitat també és una crisi. És una crisi que jo dic que no és mainstream, perquè tothom parla del canvi climàtic, afortunadament, però la gent no parla de la pèrdua de biodiversitat, no? Encara. I jo crec que això és el següent pas, que hem d'aconseguir fer mainstream la pèrdua de biodiversitat, perquè en realitat, en com es relaciona la pèrdua de biodiversitat i el canvi climàtic, és que són dues cares de la mateixa moneda.
perquè no pots treballar amb una sense treballar amb l'altra. S'estan retroalimentant constantment i s'han de treballar en conjunt i en coordinació. I això és una mica també el que diu l'Agenda 2030. No? L'Agenda 2030 ens marca una ruta amb els ODS, però la diversitat biològica i els ecosistemes figuren de manera destacada en molts d'aquests ODS. No? Per tant, no podem ficar les cosetes en caixetes separades, sinó que tot està connectat i realment hem de mantenir en ment aquesta connexió entre la crisi climàtica i la pèrdua de biodiversitat, perquè no només afecta negativament, sinó que la biodiversitat també és part de la solució, perquè tenim el que diem els... Ara em perdonareu, perquè només em surt en anglès. Nature-based solutions, les solucions basades en la natura. I això és una manera que té la biodiversitat d'ajudar, no? També a contribuir a pal·liar la crisi climàtica. Llavors, també hem parlat de què s'està fent, no? De quines accions. Bueno, tenim els Aichi Biodiversity Targets, no? que són els que estan lligats a l'Strategic Plan for Biodiversity, i això... Bueno, doncs anem malament, perquè no s'han complert cap d'aquests targets, absolutament cap. I ara ens haurem de plantejar en aquesta conferència que deia el Ferran, que serà a Xina, no? Doncs com continuem a partir d'aquí i quina és la fulla de ruta, perquè se'ns acaba el temps. I una de les visions que té, no, aquest pla estratègic, ells diu living in harmony with nature, no, viure en harmonia amb la natura, perquè realment anem parlant de la crisi climàtica, de la pandèmia, de la pèrdua de biodiversitat, de la crisi social, però en realitat totes aquestes crisis estan sota del mateix paraigües, que és una crisi molt més gran, que li podem dir crisi ambiental, si voleu, o ens podem inventar un altre nom, però que és aquest concepte, no, de que no es poden treballar de manera aïllada i s'han d'atacar totes alhora i de manera coordinada. I un dels elements d'això, potser ara amb la pandèmia ha ressonat més, és el concepte de One Health, un planeta, una salut, no? Realment, si no treballes amb la salut humana alhora que treballes amb la salut ambiental, alhora que treballes amb la salut animal, no? En realitat, per molt que només treballis amb una, és que no aconseguiràs res, perquè s'ha de fer de manera totalment coordinada. I des del punt de vista més de casa, com si diguéssim, no? Aquí a Catalunya podem pensar que potser no estem tan malament, perquè doncs, no hem perdut tanta biodiversitat com s'ha perdut en altres llocs, potser els efectes de la crisi climàtica doncs, els estem començant a notar ara, des de fa uns anys, i no els notem doncs, tant com en altres regions, no? Però realment... hem de passar a l'acció. Hem de passar a l'acció i, com ha dit el Ferran, una crisi més a dins d'aquest paraigua és la crisi de lideratge. No? Necessitem líders que siguin valents i que prenguin decisions valentes i que potser aquestes decisions doncs, no els hi garantiran que tornin a ser elegits en les següents eleccions, però aquestes decisions són molt, molt necessàries per tirar cap endavant accions. S'ha parlat molt de les dades, de que necessitem moltes dades, els científics produïm moltes d'aquestes dades, però potser els científics estem una mica cansats de tantes dades i el que volem és que s'utilitzin aquestes dades per fer accions, per prendre accions, no? És una mica un sentiment compartit que es generen dades que s'acumulen i després no es tradueixen en accions. I és una mica en línia amb el missatge del Ferran, no? Aquesta crisi de lideratge, que els nous líders i la gent que s'asseu a taules de preses de decisions han de ser capaços de traduir aquestes dades en accions concretes, tangibles, i que tinguin una repercussió positiva després en la societat. Llavors, bueno, és una intervenció una mica negativa, potser, però jo crec que és molt important que com a societat tinguem en compte que nosaltres també formem part d'aquesta acció, independentment del càrrec polític o no polític que ocupem, i que és important empènyer aquestes accions absolutament des de tot arreu. A mi m'agrada sempre dir, quan em pregunten, i jo què puc fer per la crisi climàtica o per la crisi per la biodiversitat, jo sempre dic que tothom no pot fer-ho tot, però que
tu pots fer sempre alguna cosa. I jo crec que això és molt important i adapta aquest missatge al càrrec que tu estiguis ocupant. Perquè potser, si ets consellera del govern, potser pots fer moltes més coses, no?, que si ets dentista. Però això no vol dir que si ets dentista no puguis fer res. Per tant, m'agradaria acabar amb aquest missatge, una mica de crida a l'acció per part de tota la societat, i amb la, espero que us emporteu cap a casa el missatge de que hem de fer mainstream també la pèrdua de biodiversitat, perquè totes aquestes crisis estan connectades i les hem d'atajar totes alhora i coordinades. Moltes gràcies, Alicia, per aquesta intervenció, per fer-nos, diguem-ne, més conscients del paper de la biodiversitat i entendre'l, diguem-ne, d'una manera, diguem-ne, més holística, també per parlar de la crisi de lideratge i doncs, per també tenir aquesta visió multidimensional de l'acció. I precisament per parlar d'acció, i sortint ja del dossier, perquè això no formava part estricto sensu del dossier, vam demanar i ens van acceptar amb certa rapidesa, per tant ho agraïm molt, doncs, que hi hagués la presència del director de la representació de la Comissió Europea aquí a Barcelona, Manuel Sapiro, bàsicament doncs, perquè volíem veure amb aquesta pluja de milions que tots estem esperant i que esperem que molts caiguin al nostre país dels nous fons d'Horitzó doncs, que planteja de recuperació postpandèmica a la Unió i la Comissió, com hi pot haver una relació amb el que és la implementació de l'Agenda 2030. No? Manuel Sapiro fa més de 20 anys que es dedica als assumptes de la Unió Europea, ha tractat tot tipus d'àmbits, des de l'Aliança Europea de Bateries fins a qüestions de programació estratègica i prospectiva, segurament un dels temes més complexes de gestió que ha tingut la institució aquests últims anys, que és les relacions entre la Unió Europea i el Regne Unit. Esperem que el resultat amb la implementació dels fons sigui no precisament el que vam tenir amb el Regne Unit. I en aquest sentit, doncs, ell és una persona que coneix bé Barcelona perquè ell ja va estar destinat com a analista polític en el moment que es va contribuir a la constitució de l'empresa comuna Fusió per l'Energia i Inter-Europa, que, com vostès saben, té la seu aquí a Barcelona i que està vinculada a la comissió, i ell va dur a terme la funció d'assessor del director executiu. En qualsevol cas, li agraïm molt la seva presència aquí. Sabem que fa poc que ha aterrat, diguem-ne, novament a Barcelona amb la seva funció, i el que li han demanat doncs, és una intervenció sobre el debat a la posada en marxa d'una agenda de desenvolupament europea a través del programa Next Generation EU 54-55, o com s'acabi de dir, aquest programa, i la seva vinculació amb l'Agenda 2030, amb aquesta voluntat, doncs, intentar respondre una mica a la crida d'acció, doncs, que és el que en el fons aquest dossier monogràfic de la revista doncs, diu. Moltes gràcies i tens la paraula. Moltes gràcies a tu, Manel, per convidar-me i el Centre d'Estudis de Temes Contemporanis a aquesta taula i, com ha dit la consellera, crec que el que hem de fer ara no només és una reflexió, que és molt important tenir aquesta reflexió col·lectiva sobre el tema de la sostenibilitat, sinó que ha de ser una reflexió accionable, com han dit els altres, la resta dels ponents d'aquesta taula. Jo estic encantat d'estar aquí amb gent coneguda o que acabo de conèixer. El meu català encara és work in progress, com diem en anglès, doncs espero que sigueu pacient amb mi i si teniu preguntes o necessiteu fer-me repetir algunes coses, no dubteu en fer-ho. Enhorabona, per cert, per el monogràfic, que realment jo he llegit i m'ha semblat molt interessant, amb molts amics de la Comissió i de l'Agenda Sostenible, i he vist coses molt parlant en el monogràfic i també he apuntat moltes coses quan els meus companys de la taula han parlat, perquè em sembla que estem abordant o adreçant, tractant de temes
molt, molt clau per aquesta dècada que ens farà arribar al 2030, al 2030, però també les dècades següents, perquè no tot s'acaba, esperem, però no tot s'acaba al 2030. I com acabem de veure amb la resta dels membres de la taula, el moment és molt oportú. Esperem que estiguem sortint de la crisi per tractar de manera col·lectiva i a tots nivells, com hem dit, els objectius de desenvolupament sostenible i la seva implementació efectiva, que és realment el problema que tenim ara mateix. Estic d'acord que hem d'evitar una autòpsia, com has dit, Manel, i que la nostra reflexió ara hauria de ser una reflexió d'urgència, amb acció. Ja hem fet un cost de la non-action, de la inacció, com mencionava l'Alicia, i és cert que és molt més car que l'acció i molt més urgent també, perquè la non-acció no només és més car, però també fins a un moment que tot serà irreversible, que ja ho és, si mireu algunes contribucions del monogràfic, la de Sandrine Dixon, de CLEF, per exemple, fa una llista de totes les coses que no recuperarem. I podria fer jo una llista molt llarga d'això. Aquesta pandèmia ha representat un repte sense precedent per les nostres societats i economies també, i ha requerit una resposta conjunta, decisiva i col·lectiva. I també ha accelerat molt les transformacions que ja estaven en marxa, com és la transformació digital, però també, jo diria, la transformació climàtica. Aquesta crisi ens recorda que la implementació plena de l'agenda es fa cada dia més urgent i la responsabilitat és la responsabilitat dels decisors polítics i també econòmics i de tothom per reforçar la resiliència, perquè es tracta d'això, la resiliència de la gent i de les nostres institucions. La UE i els seus estats membres estan compromesos a accelerar la implementació. Vam adoptar un document al final de l'any passat sobre la implementació a nivell de la Comissió Europea, que ha preparat una col·lega meva i amiga meva, que es diu Laia Pinos Mataró, que treballa a la Secretaria General de la Comissió Europea, i bueno, jo he estat molt en contacte amb ella perquè és un tema que és clau per totes les noves iniciatives i estratègies de la Comissió Europea, que siguin internes o externes, per accelerar la implementació dels objectius de desenvolupament sostenible, els ODS. Mencionaré unes estratègies que em sembla particularment rellevant per fer-ho. Hi ha més, però comencem amb el Pacte Verd Europeu, el Green Deal, no? Que és la nostra estratègia de creixement sostenible, i també el Fit for 55, que has mencionat, Manuel, que és uns objectius que jo diria ambiciosos i holísticos, holístics, no sé com es diu exactament en català, holístics, holístics sistemàtics, no? que cobreixen tot un abanic de polítiques com la indústria, l'energia, la mobilitat, l'agricultura, la deforestació, etc.
El Pacte Verd Europeu cobreix com a mínim 12 dels 17 ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible, i heu mencionat el COP26 sobre el clima i el COP15 de biodiversitat. Sí que seran fites importants, fins i tot springboards, trampolins, no sé si es diu, en aquest sentit, i és cert que hi ha unes expectatives molt altes i un gap entre aquestes expectatives i els recursos, com deia els meus companys abans, és el que referim en anglès a expectation capability gap. I això, jo no ho sé, en termes de narrative, de relat, i també de política, com ho farem, no? Perquè és una qüestió per tothom, no només els decisors polítics. I de fet, ara que es tracta de recursos, recursos del sector privat, recursos també de les ciutats, recursos dels actors que no són etàtics, són tan importants, si no més, que els recursos a nivell de governs, no? I aquests actors tindran un paper, ja van tenir en altres cops, però tindran un paper clau a l'hora de destinar, de mobilitzar aquests recursos. La comissió també està compromesa a integrar els ODS relevant al semestre europeu, que és el nostre instrument per impulsar la coordinació econòmica i social, la convergència social. Així hem seleccionat 4 àmbits que centren la política econòmica dels propers anys: la sostenibilitat ambiental, fairness, que traduiria com a justícia, encara que no sé si és exactament la traducció fiel, productivitat i l'estabilitat macroeconòmica. Passo ara al pressupost de la Unió Europea. Aquest és, sense dubte, un dels instruments més poderosos que tenim per progressar en les àrees de la sostenibilitat. I estic d'acord, com ha dit l'Arnau, que realment es tracta de fomentar, reforçar la coherència entre les polítiques pressupostàries, en aquest cas, i tot el que és objectius de desenvolupament sostenible. I en aquest context hem fet un informe fa poc temps sobre la gestió del pressupost, oferint exemples il·lustratius sobre alguns dels 45, sobre un total de 60 programes de finançament de la UE que són rellevants per l'agenda 2030. I estem continuant treballant amb això. Més enllà de la resposta d'urgència a la Covid-19, i que és tant a nivell europeu com internacional, el COVAX ha sigut mencionat, la UE ha desplegat mesures sense precedents per donar suport a la recuperació, és el Next Generation EU, estem treballant en això, està dotat de més de 700.000 milions d'euros en crèdits i subvencions, més aviat subvencions, per finançar reformes i inversions als estats membres. I com sabeu, o penso que sabeu, el nostre objectiu és que els plans de recuperació dels estats membres dediquin com a mínim un 37% de la despesa a objectius climàtics i un 20% mínim a objectius en l'àmbit digital. De manera general, la nostra tasca més recent en finances sostenibles
també està sent instrumental a l'hora d'ajudar les inversions a llarg termini. Això inclou el llançament recent i proper a l'octubre, si no m'equivoco, de bons verds de la UE, que representaran un 30% de tots els bons Next Generation EU. De la mateixa manera que havíem llançat uns bons socials per al programa SURE l'any passat, amb 100.000 milions com a bons social, que va triplicar, de fet, el mercat global de bons socials en aquest període. En conclusió, la recuperació postpandèmica ha de ser transformadora i, com hem vist, col·lectiva. I l'agenda 2030 és la nostra guia o brúixola política per això. La recuperació és en primer lloc, bueno, aquí parlo a nivell personal, però és en primer lloc del que he vist en la meva antiga feina, una qüestió de qualitat i sostenibilitat del creixement. No només de creixement econòmic, sinó de la qualitat d'aquest creixement, perquè aprofiti a tothom. És el tríptic ecològic, digital i social. I això significa llocs de treball decents, són bàsicament tots els objectius de l'Agenda 2030, no? Qualitat, accessibilitat de l'educació, lluita contra la pobresa i la desigualtat, també desigualtat de gènere, disminució de la petjada de carboni i tot un llarg, etcètera. La Comissió vol liderar un camí que vagi més enllà del PIB, del creixement econòmic per si mateix. Com a orientació política, estem treballant amb això, amb indicadors de resiliència digital, ecològica, social, econòmica, geopolítica, també. I com que això formava part d'un dels dossiers que m'ocupaven just abans, estaré encantant de mantenir-vos al corrent de tot això. I mentrestant estaré ben atent a les vostres reflexions, intervencions o demandes de clarificacions. Gràcies. Moltes gràcies, Manuel, per la teva intervenció. Has parlat de cost d'inacció, has parlat de punt de no retorn, has parlat de correlació entre pressupost i Agenda 2030, has parlat amb una franquesa i un realisme que s'agraeix sobre els problemes d'expectatives i recursos, i ens has donat algunes indicacions també, no, de per on poden anar algunes de les accions dins de les futures polítiques de la Comissió i de la Unió Europea en si mateix. Com tots poden haver observat, si en algun moment hem mirat el rellotge, ens hem saltat el timing previst. Suposo que estàvem tots molt inspirats entre el gabinet i les vistes. I bé, el debat, doncs, aquells que el vulguin fer, si algú ha de marxar, doncs, evidentment, doncs és lliure de marxar, perquè ja hem passat dins del horari previst, però algú que havia de fer en el jo micro. Crec que si hi haguessin sí, algunes intervencions gravant, per part si no hi ha micro, del públic, llavors, siguin tant dels coautors... El micro hauria de venir cap a tu, però allò és d'allò de Mahoma i la muntanya. Si hi hagués algun element primer, que es volgués destacar, jo en tinc uns quants, però per l'hora que és tampoc no vull provocar, doncs, allargar l'acte. Com que ho gravem, si us podeu presentar abans tant, de fer no sé intervenció, si queda més. Diferents... Doncs bon dia, sóc el Lluís Brutons, també investigador del CREAF i participant en un dels articles d'aquest número. Gràcies als impulsors d'aquest número, especialment a l'Arnau per insistir en participar. Crec que ha estat una molt bona idea, i ara que també copso tota la globalitat de la iniciativa, encara em sembla molt millor idea, diguem-ne, a nivell de les implicacions d'aquesta integració d'informació i de reflexions, etcètera.
No em repetia tot el que heu dit vosaltres, em sembla que heu fet un diagnòstic perfecte de la situació i també del que cal. I per tant, jo només aprofitaria per una mica fer una petita demanda, especialment a la consellera, segurament, amb aquesta part de representació exterior de la Generalitat, perquè penso que és una de les potes claus. O sigui, realment, aquest esforç que la humanitat de fet està fent amb totes aquestes COPs, amb aquestes iniciatives internacionals per lligar la informació, les dades, com deia la consellera, que són importantíssimes per lligar això amb la planificació, amb les polítiques reals, aquestes iniciatives de polítiques i ciències són claus. És veritat que costa molt desenvolupar-les a nivell internacional, però estem arribant molt lluny a nivell climàtic, també a nivell de biodiversitat cada cop més, amb l'IPBES, que és com l'IPCC, però a nivell de biodiversitat, i que estan treballant conjuntament. I per tant, aprofitaria una mica que el que passi aquest any, el que passi a finals d'aquest any, a principis de l'any que ve amb aquestes COPs, que sigui aprofitat per la Generalitat, amb tota la, potser liderat per exteriors, en relació amb les altres conselleries que són, al final, són les que hauran d'implementar aquestes polítiques, perquè aquest lligam entre aquestes polítiques internacionals i el que estem desenvolupant a nivell de planificació del territori, de planificacions econòmiques i socials, estiguin molt més lligades. I aquí hi ha molta feina a fer, perquè com heu dit vosaltres i com han comentat els companys, tenim una tendència molt forta a que cadascú s'ocupi del que és la seva responsabilitat. I amb aquest tipus d'actuacions unilaterals, el que ens passa és que aquest tipus de problemàtiques complexes no les podem a assumir o no podem enfrontar-nos. I per tant, ara tenim una oportunitat molt bona amb un govern que té ganes i amb moltes coses que estan passant a nivell internacional. I com tenim pressa, doncs, és una reflexió penso que és rellevant en aquest moment. Moltes gràcies. Algú més? Hem parlat tots molt en clau general, hem fet tots moltes diagnosis i potser és el moment de que convertim Catalunya en un cas, no diria pilot, però per què no, d'intentar aquesta transversalitat de polítiques per avançar en aquesta resolució, en aquesta, com a mínim, aquest encarament de les diverses crisis simultànies que tenim. No? Jo, per tant, faig aquesta proposta i si algú agafa el guà, doncs ens tindreu al vostre costat. Només això. Moltes gràcies. Algú més? No? Bé, també veig que la gana apreta una mica tots i... Doncs no sé si la consellera o algú altre, també podem aprofitar entre els ponents per si algú vol, diguem-ne, establir un mínim diàleg amb les intervencions dels altres, o potser Arnau. Jo, si em dono la paraula, dic, però aquest punt que destacava en Lluís Brutons, val? Que de fet és un projecte que ja hem començat a treballar, com aprofitem tot aquest coneixement científic per prendre decisions, no? S'ha repetit moltes vegades al llarg de hi ha moltes dades, hi ha molta diagnosi, hi ha una autòpsia també, però hi ha molta diagnosi i a partir d'aquí el que hem d'aprofitar és prendre decisions. No? Catalunya està participant en molts llocs. Vull dir, tenim gent a l'IPBES, tenim gent a l'IPCC, tenim gent al MEDEC, que és el grup d'experts sobre el canvi climàtic al Mediterrani. El que ens toca a nosaltres és posar una mica en valor tot aquest talent, però no perquè sí, sinó perquè l'utilitzem, per poder prendre decisions i poder fer aquest enllaç entre el que passa al món i Catalunya i a l'inversa. Però és una mica un deure del sector públic, diguem, d'intentar fer això. En el fons, en aquesta revista volíem jugar també això. Hem jugat a incorporar catalans en projecció fora, com l'Alícia, teníem també el Lluís, en Joan, teníem la Marta Torres Confaus, que està a Idri, a París, val? Però també era aquest propòsit, de fer aflorar un talent que no és que calgui aflorar perquè ja ha aflorat, però que en siguem molt conscients que existeix i que ens hem de confabular o hem de fer aliances per aprofitar-nos mútuament. No sé si des de la taula... Jo sí que vull aportar un tema, em diré que això un segon, que potser només toca el tema que ens ocupa de manera tangencial, però és responent una mica a l'Arnau, no? Aquest talent emergent que tenim pel món... Ja que estem parlant de crisi, parlem de la crisi dels científics, no? Que els científics doncs ens falten recursos, ens falten diners i ens falta una mica de reconeixement en forma de recolzament per part de les institucions públiques i privades.
Jo m'he passat 16 anys a l'estranger, fa 4 setmanes que he aterrat a Catalunya, després dels meus 12 anys als Estats Units, etc. I sí que trobo que m'agradaria poder aportar el que jo he après a fora, i el que he après a fora és que, especialment als Estats Units, hi ha un recolzament molt gran de la comunitat científica i aquí no el tenim. Llavors penso que quan treus posar en valor tots aquests cervells que tenim tant a Catalunya com repartits pel món, crec que és important també que parlem de l'atracció i retenció del talent, perquè hi ha molt talent, molt, moltíssim, que està desperdigat pel món i que estaria molt bé si poguessin retornar i si els poguéssim retenir a Catalunya. I crec que això influeix de manera tangencial en totes aquestes crisis de lideratge climàtica, de biodiversitat, i crec que són una part important de la resposta, que no la solució, que ja ho sabem, que hi ha coses que no tornaran a ser mai com eren, però sí una part important de la resposta. Ferran? No, em sembla molt, molt adequat aquest comentari i afegiria també no només recolzar aquesta comunitat científica, sinó també que aquesta comunitat científica recolzi la presa de decisions polítiques, com passa en altres països, que el primer que va fer, per exemple, l'administració Biden va ser crear un comitè de científics per enfocar les seves decisions, i no només a 4 anys, fins que s'acabi la legislatura, sinó a 30, 40 o 50, que és el que necessitem ara. Manuel. Sí, és que m'agrada molt la metàfora de posar la pilota a terra. Jo crec que ara, a nivell europeu, estem entrant en una fase que és una fase d'implementació del pla de recuperació, i podem aprofitar d'això per realment accelerar les transformacions, que són les transformacions al cap i a la fi de l'agenda 2030. Doncs tenim una oportunitat, només una, però tenim una oportunitat realment ara, que és una oportunitat d'implementació. Però, having said that, hem de jugar-lo col·lectiu, com per la pilota. A terra no és prou, no és suficient, hem de tenir un joc col·lectiu. I la meva experiència recent de partnership, no sé com es diu això en català, de partenariat. Sí. De partenariat és bàsicament clau per assolir aquests objectius. Amb l'Aliança de la Bateria o partenariat amb Bill Gates sobre la innovació, amb les ciutats per al clima de Michael Bloomberg, tot això fa que realment podem avançar en el terreny, perquè a vegades Brussel·les està vist com una cosa bastant estratosfèrica, no? I per avançar en el terreny necessitem actors del terreny. No, només això. Doncs, consellera científica i consellera. Jo us volia compartir una reflexió. Quan abans mencionava el director que jo havia coordinat, no?, aquest grup d'estratègia post-Covid, que es va encarregar un grup d'experts independents, no?, des de la Generalitat. Un parell de coses que crec que com a part de la reflexió col·lectiva van sortir, que estan directament lligats als que, al que hem estat comentant aquí, és primerament la gran conclusió de que Catalunya està evidentment hiperdiagnosticada. No? I si haguéssim implementat només un terç de les diagnosis que tenim, estaríem en un altre lloc i no en el que estem. Per tant, aquesta va ser una primera conclusió que es va compartir en el grup. I una segona conclusió va ser que, pensant precisament en aquest escenari post-Covid, hi havia un gran risc de fer un pla que fos frívol. Perquè en el moment, com a govern, en què fas una inversió radical amb I+D, amb ciència, etcètera, etcètera, amb dades, amb infraestructura, amb tecnologia, era molt important veure com es podia fer sense
i perdoneu-me l'adjectiu frívols, però vull dir que fos a la vegada social i a la vegada que complís, no?, amb aquests reptes de l'Agenda 2030. I era un punt complicat de trobar. Era un punt complicat a nivell inclús teòric, de com reparties els recursos i les mesures. És més complicat encara quan et canvies el barret i estàs a la sala de màquines, perquè evidentment doncs, el Covid i la pandèmia han creat moltes necessitats econòmiques i socials, també està mencionat, això també és part de l'Agenda 2030. Però crec que hi ha un repte entre tots que ha de ser una reflexió col·lectiva i evidentment doncs, té una dimensió multilateral, internacional, però també casa nostra, de veure com podem combinar les dues coses. No? I aquest és un element que crec que de manera implícita s'ha anat dient, però m'agradaria posar-lo més palès sobre la taula perquè va ser una d'aquestes reflexions, no?, que van sortir en el context d'aquest grup de treball. Jo estic plenament d'acord amb tot el que han dit els meus companys de taula i en aquest sentit doncs, no sé fins a quin punt podrem aconseguir, però crec que hauríem de lluitar doncs, perquè aquests fons que arriben Covid realment es puguin utilitzar per fer un salt qualitatiu. Evidentment hem d'aprofitar el nostre talent aquí a fora i atreure'n encara més. I a partir d'aquí recordo, no?, també sobre la taula d'aquest grup de reflexió com havíem dit fins a quin punt Catalunya podria ser un laboratori del món, no?, per provar certes solucions valentes per aquests reptes d'Agenda 2030. Doncs moltes gràcies, consellera, moltes gràcies a tots els panelistes, a vostès i especialment les que heu resistit, diguem-ne, fins al final. Hem parlat de dades, hem parlat de diagnosis versus acció, de desconnexió entre l'acció per la sostenibilitat i els indicadors, hem parlat d'entendre la biodiversitat, de solucions basades en la natura, del paper clau del multilateralisme, d'una voluntat propositiva, diguem-ne, sent conscients de l'emergència davant de la que ens trobem. S'ha parlat també de crisis de lideratge, del punt de no retorn i del cost de la no acció, no? I de la distància entre les expectatives i els recursos. Crec que ha estat un debat molt ric, molt interessant. De nou, s'agraeix molt la presència de tots vosaltres. Crec que és un complement al dossier doncs, que tots teniu disponibles a la xarxa. Com he dit, aquest acte també se'n farà doncs, la seva versió que es podrà veure en versió digital i una crònica, i crec doncs, que realment doncs, ha sigut un bon punt de trobada doncs, per tenir una visió holística del propi dossier, no? Perquè segurament fins ara doncs, no tots havíem llegit, bueno, jo sí, perquè em toca, no? Diguem-ne, però vull dir, no pretenc que tothom llegeixi els que eren 27, no? Articles que hi ha dins del dossier, és l'avantatge també de que tothom pugui triar, no? Però aquesta visió crec que en el fons ens dona una certa perspectiva de coherència, no? I també creiem que era interessant aquesta nova aportació des de la perspectiva de la comissió, doncs a trobar espais d'interacció des de la perspectiva de l'acció, no? Per tant, de nou, agraïts a tots aquells que vulgueu rebre la versió en paper de l'informe, doncs hi ha un petit formulari aquí a la sortida de la sala, o també ens podeu enviar un correu electrònic més endavant. I per no allargar-ho més, i ja que només hem retardat l'acte 36 minuts del que ja estava previst, que en un context mediterrani tampoc no és tan escandalós i estem envoltat d'un jardí de caràcter doncs, mediterrani, agrair a tots de nou la presència, agrair també la presència del director general Joan Maria Piqué i de la directora de l'agència i de tots vosaltres. I a mi em pertoca també agrair a l'equip del centre, al Guilla, a la Maria, al Marc, a l'Eva i també a la Laura, que la tenim per allà, que és la nostra estudiant de pràctiques, doncs, que ens han facilitat tot doncs, perquè avui l'acte fos possible conjuntament amb l'equip de l'Institut Botànic. Moltes gràcies a tots. Ja sabeu on està la revista, està, diguem-ne, al món virtual i per qualsevol cosa doncs, aquí estem. I si entre tots d'aquí comencem una petita conspiració com la que ens ha plantejat el director del CREAF, doncs bueno, també hi ha el CATS, hi ha la conselleria, hi ha la comissió, què més vols, vull dir, d'aquí hi ha SADE, hi ha tot el que vulguis, doncs per començar una bona conspiració nascuda al Gabinet Salvador del Jardí Botànic. Moltes gràcies i bona tarda a tots. Gràcies.